Bona tarda. La patronal SECOT ha confirmat un augment de les ofertes de feina respecte al 2013. La borsa de treball de la patronal Vallesana va gestionar l'any passat un 15% més d'ofertes de feina que el 2013. El nombre d'ofertes generades per les empreses associades va ser de 485, la majoria de l'àrea de l'administració. Això suposa un canvi de tendència i la millor dada en nombre d'ofertes dels últims 5 anys. Ampliem detalls després del sumari. Ja s'ha signat el primer contracte de lloguer del projecte Niu Local 8 a Cantusell. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació de Veïns del Barri i l'Esplai La Fàbrica amb l'assessorament de l'Ajuntament. Es constitueix la Taula de Salut Mental de Terrassa. La impulsa l'Associació Local de Familiars de Malalts Mentals, l'Ajuntament i la Federació Salut Mental Catalunya. S'estrena un documental que analitza el naixement i la història de l'antic poble de Sant Pere. Es tracta d'un treball de l'estudiant de Batxillerat Tarracenc Arnau Rosset. La borsa de treball de la SACOT va gestionar l'any passat un 15% més d'ofertes de feina que el 2013. La majoria d'ofertes de les empreses associades buscaven professionals de les àrees d'administració i comercial. Les ofertes a l'àmbit industrial continuen sent baixes i en canvi apareixen amb força demandes de treballadors experts en noves tecnologies. L'observatori de l'actualitat laboral de la Fundació Secot confirma un lleuger increment del nombre d'ofertes de feina l'any 2014. La borsa de treball de la Patronal Vallesana va gestionar l'any passat un 15% més d'ofertes de feina que el 2013. Això suposa un canvi de tendència i la millor dada en nombre d'ofertes dels últims 5 anys. El nombre d'ofertes generades per les empreses associades a la Secot ha estat de 485. Les ofertes de l'àrea d'administració, unes 72, superen el 15% del total i busquen un perfil multifuncional per treballar en logística, secretaria, comerç exterior o administració de personal. A força distància segueixen les ofertes de l'àrea comercial, unes 45, i encara a més distància l'àrea de comptabilitat amb 26 ofertes. Arran de l'inici de la crisi l'any 2007, el nombre d'ofertes d'àmbit industrial va baixar de manera espectacular i la demanda en aquest sector continua a la baixa, torners, electricistes industrials, soldadors, mossos de magatzem i operaris de fresadora ocupen llocs baixos en el nombre d'ofertes. En contraposició, els últims tres anys han aparegut a la borsa de treball ofertes lligades a les noves tecnologies, que fins llavors eren inèdites, com ara en l'àrea de programació informàtica i d'enginyeria informàtica, comunicacions i tècnica. Quan el nombre de currículums gestionats, l'Observatori posa de manifest un descens significatiu respecte al 2013, assolint el nombre més baix dels últims sis anys. L'any 2008 es van gestionar 4.512 currículums. En canvi, el 2014 van ser tan sols 1.856. El perfil de les persones demandants de feina de la borsa de treball es distribueixen de la manera següent. El 51% del total són dones, amb estudis superiors i menys de 45 anys. La resta, el 48%, són homes amb menys de 46 anys. Com a conseqüència de les noves obligacions fiscals imposades pel govern de l'Estat a entitats culturals, cíviques o ampes, entre d'altres associacions sense ànim de lucre, l'Ajuntament ha organitzat una sèrie d'accions formatives. L'objectiu és que les entitats puguin complir amb la nova llei i evitar sancions. A partir d'aquest 2015, les entitats sense ànim de lucre tenen l'obligació de presentar l'impost de societats i fer la declaració informativa anual d'operacions amb tercers. Si el govern no canvia d'opinió, aquest model obliga a declarar abans del dia 28 les operacions que hagin superat els 3.000 euros fetes durant el 2014. Davant les noves obligacions fiscals imposades pel govern de l'Estat a entitats culturals, cíviques o ampes, entre d'altres associacions sense ànim de lucre, durant aquest mes l'Ajuntament ha organitzat una sèrie d'accions formatives. L'objectiu és que les entitats puguin complir amb la nova llei i evitar sancions. Pensem que tenim més de 1.000 associacions a la ciutat, la majoria bueno, totes són sense ànim de lucre, són persones voluntàries que treballen per la cohesió social, per les relacions, per donar un servei que moltes vegades l'Ajuntament no pot donar i algunes són petites. Jo m'imagino doncs no sé, una associació de puntaires que tinguin que fer tota aquesta, tota aquesta feina, vull dir, el que representa és un sobreesforç que bueno, no sé què passarà amb moltes d'elles. Els cursos s'han fet pel personal municipal que tracta amb entitats ciutadanes i també s'ha guies informatives. La nova obligatorietat fiscal implica un canvi radical en el control i gestió econòmica de les entitats, ja que cal d'una comptabilitat completa de les operacions, portar llibres comptables i balanços i presentar-los alhora en el registre oportú. En el passat ple, els grups de l'Ajuntament, a excepció del PP, ja es van posicionar en contra la normativa, perquè, diuen, representa un atac directe al teixit associatiu. S'ha assignat el primer contracte de lloguer del projecte Ni un local buit al barri de Cantusell. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Associació de Veïns de Cantusell i l'Esplai la fàbrica, al qual ha rebut l'assessorament de l'Ajuntament. L'objectiu és donar una sortida a la trentena de locals buits que hi ha en aquests moments al barri. Aquest dimarts s'ha signat el primer contracte de lloguer del projecte New Local 8. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Associació de Veïns de Cantusell i i La Fàbrica, que ha rebut l'assessorament de l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu és donar sortida a la trentena de locals buits que hi ha al barri, amb preus assequibles per a joves emprenedors. Aquest primer local llogat està al número 109 del carrer Tarragona. La propietària hi va tenir una botiga de roba durant 25 anys. Posteriorment, en aquest establiment, s'hi han obert altres negocis. Ara l'ha posat a lloguer per 200 euros al mes, un preu que ha permès a l'Ester Aguilar posar en marxa el seu projecte d'una escola de ball. Yo quiero dar al barrio lo que, lo que yo, cuando yo empecé. Que esté como cuando yo empecé. Una tienda de ropa. Este. Una tienda de ropa y un ambiente precioso, que es lo que había. Y de hecho que yo estaba preguntando a propietario y ponían muchísimas pega y yo ahora pues, Con ellos estoy, vamos, gozando, <laughs> la verdad. Els impulsors de la iniciativa se senten satisfets i esperançats amb els primers resultats. Esperen que sorgeixin noves iniciatives ben aviat per poder reactivar el barri. I hoy pues, se ha hecho realidad el projecte, o sea que ha funcionado bastante bien. Ahora falta que tenga continuidad y que abramos cuatro o cinco locales más este año. Hay mucha gente en el barrio interesada y fuera del barrio, o sea que, que creo que funcionará fácil que un dels valors fonamentals d'aquest projecte, per sobre de tot, és, és la il·lusió. És un exemple de que sense grans inversions, sense grans pressupostos, però amb molta il·lusió, amb molta tenacitat, amb molta capacitat de, de treball i d'imaginar i, i pensar doncs, coses noves, realment es poden aconseguir els els objectius. Jordi Ballart ha anunciat que després de diverses reunions amb responsables de l'Institut Català del Sol, l'organisme s'ha compromès a posar a lloguer econòmic tres baixos que té al barri. Una desena d'entitats han constituït aquest dimarts la Taula de Salut Mental de Terrassa. La impulsen l'Associació Local de Familiars de Malalts Mentals, l'Ajuntament i la Federació Salut Mental Catalunya i en formen part altres entitats i agents socials i sanitaris de tot el territori. Aquest dimarts s'ha constituït a la Masia Freixa la Taula de Salut Mental de Terrassa. La impulsen l'Associació Local de Familiars de Malalts Mentals, l'Ajuntament i la Federació Salut Mental Catalunya però també en formen part altres entitats i agents socials i sanitaris del territori, com el Consorci Sanitari Mutu de Terrassa, la Fundació Vall Paradís, Prodis, l'Associació Alba, Creu Roja, la Policia Municipal o els Mossos d'Esquadra. També els serveis municipals relacionats amb el tema salut i serveis socials. Els objectius de la nova taula passen per promoure el treball en xarxa i transversal a nivell de salut, educatiu, laboral i comunitari, detectar i compartir les necessitats del sector i de les persones afectades i coordinar els serveis i recursos de persones, entitats, administracions i representants del moviment associatiu. La de Terrassa és la setzena taula de salut mental que es posa en marxa a Catalunya i la quarta de la comarca després de les de Sabadell, Badia i Sant Cugat. A partir de les experiències de cadascuna, les altres podran millorar el funcionament assistencial, la qualitat de vida de persones amb problemes de salut mental i les polítiques públiques per defensar aquest col·lectiu. La Constitució de la Taula de Salut Mental de Terrassa l'ha presidit la regidora de Salut, Josefina Soler. A la ciutat hi ha unes 2.700 persones amb problemes de salut mental. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat escenari aquest dimarts d'una conferència que ha tractat la malaltia de Parkinson, sota el títol de Tractaments alternatius per a la malaltia de Parkinson. Han participat un osteòpata, un reflexoterapeuta, un musicoterapeuta i un homeòpata. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació Parkinson Ara dietat va néixer fa dos anys amb l'objectiu de donar informació accessible i actual sobre el Parkinson i les malalties neurodegeneratives relacionades, tant a les persones afectades i al seu entorn més proper, així com als professionals. Actualment es calcula que la incidència del Parkinson és de 300 afectats per cada 100.000 habitants. dit que està la llibreria Sinúcia i el grup d'opinió d'Amics de les Arts han organitzat aquest dimarts a la tarda una xerrada de debats sobre el títol del de projecte Cafè amb Llet i la lluita en defensa de la sanitat pública. La conferència participativa ha comptat amb la presència de Dante Albano i Marta Sivina, editors de la revista Cafè amb Llet. També ha intervingut Núria Martí, membre de la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa. L'activitat s'ha desenvolupat a la sala Joaquim Vancells d'Amics de les Arts i ha girat al voltant de les crítiques contra la gestió de l'actual model sanitari públic. Canviem de tema, el centre Badruna Vall implanta la ciència i la tecnologia amb el suport pedagògic de l'Ego. Aquest sistema s'ha incorporat en horari lectiu i també a les activitats extraescolars. L'objectiu és donar transversalitat a l'aprenentatge de la ciència i la tecnologia i en totes les etapes educatives a partir d'un material que potencia la creació i la innovació. A partir de l'any que ve, el centre escolar Badrón implantaran implantarà en totes les etapes educatives, des de primària fins a batxillerat, el mètode Lego Education, les tradicionals peces dels jocs de construcció Lego aplicat a l'aprenentatge bàsic. Es tracten d'uns jocs pensats i dissenyats com a suport per a treballar totes les àrees de l'ensenyament, amb una atenció especial a la robòtica. De cara a l'any que ve treballarem a infantil amb el que nosaltres anomenarem entorns de treball. I dintre dels diferents entorns de treball hi haurà un entorn que serà l'entorn de la table, hi haurà un entorn que serà l'entorn de la lectoescriptura, hi haurà un entorn, un entorn que serà l'entorn matemàtic, però hi haurà un entorn que serà l'entorn Lego on nosaltres treballarem amb diferents kits de la Lego i altres que no són de la Lego però que ens pensem que ens poden ajudar per desenvolupar tota la part més creativa, més experimental, més de treball en grup. Una mica el que són les competències del segle XXI, que diem. Que el que fa Lego Education no només són els materials, els Lego, les, les peces de Lego tota la vida, sinó el que és molt important és desenvolupar tota una metodologia enfocada per treure el màxim profit dels professors i els alumnes utilitzant aquest material. Al final el que busca l'Ego Education és de quina manera és un recurs, aquest recurs pot ajudar els professors a l'hora d'ensenyar física, a l'hora d'ensenyar matemàtiques, a l'hora d'ensenyar robòtica, aquest sistema s'ha incorporat en horari lectiu i també a les activitats extraescolars. L'objectiu és donar transversalitat a l'aprenentatge de la ciència i la tecnologia i en totes les etapes educatives a partir d'un material que potencia la creació i la innovació. També permet treballar millor en equip i alhora potenciar les habilitats de cada alumne i en les activitats extraescolars participar en tornejos internacionals de robòtica. Bàsicament, tots els, tots els concursos que fem, tots tenen un repte que apareix al setembre i ells han de resoldre-ho i els que facin més punts a partir de, doncs, un mural o, de, o del robot mateix, tots doncs són els que es classifiquen per la final. Eh? En aquest cas són, són finals mundi... eh, nacionals i poden optar a la final mundial, diguésim, però és una mica difícil. Aquest robot, el nostre objectiu era que, tingués, que pogués agafar dues coses, Cubs i els SkyRays i llavors té dos sistemes. Eh, el d'agafar cups és una cadena connectada a un motor que bueno, el que fa és a partir de com uns ganxos eh, agafar un cup des de sota i elevar-lo i poder-lo col·locar en el lloc on vulguem. En el col·legi Badrona Vall es cursa des de P3 a segon de batxillerat. Un miler d'alumnes es reparteixen en tres línies d'ensenyament secundari i en dues línies de primària. Obrim els esports parlant de futbol americà. Els Vilafranca Eagles van tallar la ratxa tan positiva que portaven els Terrassa Reds a la Lliga Catalana. I ho van fer quan els agrencs ja acaronaven el triomf contra el líder. Una darrera acció en l'últim segon va canviar el signe del partit. Els Terrassa Reds no van poder aconseguir diumenge la victòria davant del líder de la Lliga Catalana de Futbol Americà, els Vilafranca Eagles, tot i que van tenir el triomf a tocar. D'haver guanyat, els agarencs es podrien haver col·locat a tan sols un triomf del primer lloc, però van acabar perdent per 19 a 21. Les defenses, sens dubte, van portar la veu cantant durant el primer quart, com ho demostra que cap dels dos equips van poder sumar cap punt. En el segon, tant Reds com Eagles van trobar espais, aconseguint així els primers touchdowns. Marc Aparicio va anotar pels terrassencs, tot i que no es va poder transformar l'extra point pel fort vent que bufava a Can Jufresa. Els vilafranquins, però, van capgirar el marcador abans d'acabar la primera meitat, arribant-se amb 6 a 7 al descans. A la represa, el conjunt dirigit per Jordi Ventura i Alex Mayfren van tornar a posar-se per davant amb una jugada aïllada d'Eduardo Plaza, aconseguint el 12 a 7. La notícia negativa per als agarencs va ser la lesió d'Aparicio, un efectiu menys per afrontar l'últim quart. Va ser el més ofensiu de tots, amb un temteig de 7 a 14. Els dos equips van demostrar per què tenen els millors atacs de la competició. Al touchdown dels Eagles, els Reds van respondre amb una altra de plaça i la posterior jugada extra transformada per Mike Aparicio. A 8 segons pel final, els terrassencs guanyaven per 19 a 13, però una darrera acció de Zeus Medel en l'últim segon va permetre l'empat. Amb el temps esgotat, la jugada extra dels Eagles els va donar el triomf. Amb aquesta derrota, la segona de la temporada, els terrassarrets baixen a la quarta posició tot i que tenen un partit menys respecte als Eagles i Uroloqui. Dissabte visiten els Barcelona pagesos. No deixem el futbol americà, però parlem de la segona jornada de la Lliga Nacional Femenina. Les Terrassa Reds continuen invictes i comparteixen el lideratge amb les Black Demons de Madrid, després de dues victòries en dos partits. Les jugadores dirigides per Melania Baca i Raquel Díaz van derrotar diumenge les Barcelona Búfals per 12 a 13 en partit jugat a Can Jufresa, i on les barcelonines actuaven com a locals. Rocío Martínez amb un touchdown de camp a camp va avançar les agarenques, tot i que les búfals van empatar abans de finalitzar el primer quart. En el segon, Alison Rodríguez va tornar a marcar per les del Poble nou, situant el 12-6 al descans. A la represa, les defenses van manar en el joc fins que, a poc menys de dos minuts, una carrera de més de 25 llardes de Laura Díaz i el posterior extra game de Jenny Ortega van permetre a les Reds capgirar el marcador i aconseguir la victòria. El primer, el primer partit de les agrenques serà el 8 de març a Can Jofresa contra les Hurricanes de Saragossa. La bona temporada que estan fent els Reds en diferents categories no està passant desapercebuda per als responsables de la Federació Espanyola. Un total de 12 garencs han estat convocats per participar en una convocatòria que tindrà lloc el 14 i 15 de març a la localitat castellonenca del Cusebre. Són els jugadors de l'equip júnior Axel Ramos, Raúl Merino, Biel Folch, Pau Sabater, Mohamed Bourassa i Àngel Tortosa i les jugadores del primer equip Laura Díaz, Jenny Ortega, Lídia Pastor i Rocío Martínez. A aquesta preparació s'han d'afegir com a membres de l'estaf els entrenadors Melania Baca i Gabriel Nieto. Aquesta convocatòria servirà per escollir els jugadors i jugadores que formaran part de l'equip espanyol júnior i absolut femení de cara al proper campionat d'Europa. Deixem el futbol americà, parlem de natació. Laura Roca va batre dos rècords d'Europa en la 21a edició del Campionat d'Espanya Open Masters d'hivern que va celebrar-se el passat cap de setmana a Pontevedra. La nedadora del Club Natació Terrassa va rebaixar la plusmarca europea en els 200 metres lliures de més de 35 anys, prova en què va aturar el crono en dos minuts, 4 segons i 92 centèsimes i també en els 100 metres estils amb un registre d'un minut, 5 segons i 13 centèsimes. A més d'aquests dos triomfs i rècords continentals, la Grenca va vèncer dues distàncies més, en les quals va establir dos rècords d'Espanya. Va ser els 50 metres braça i els 100 lliures. El natació va comptar amb tres representants més, els quals van sumar un total de 14 podis. Cal destacar les cinc medalles de Cristina Rey en la categoria més 35, or en les tres proves d'esquena i bronze en 100 estils i 50 metres papallona. No deixem la natació, però parlem de natació adaptada. Sarai Gascon va aconseguir dos triomfs en la tercera jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Martorell. La nedadora del Natació Terrassa es va imposar en les dues distàncies que va afrontar, els 200 metres estils i el 50 de Pallona. El Natació va presentar un segon nedador, el jove Pau González, de 16 anys, que va finalitzar tercer en 50 i 200 metres lliures en la categoria S6. Els Minyons de Terrassa tornaran a actuar a la Diada Castellera de Sant Fèlix després de l'absència de l'any passat. La colla local ha emès un comunicat oficial en què agraeix públicament la invitació rebuda pels administradors de la Festa Major de Vilafranca del Penedès. Segons l'organització, la decisió de reincorporar la colla Malva al cartell del 30 d'agost respon a la voluntat d'escollir les colles més tradicionals i les que tenen més nivell. Era una de les decisions més esperades d'aquesta festa major, sobretot després que en les darreres setmanes s'hagués plantejat la possibilitat d'ampliar la diada a cinc colles en comptes de quatre. Finalment, però, els administradors van anunciar ahir al vespre que es mantenien amb quatre colles a la plaça de la Vila i que serien els Minyons de Terrassa, els Castellers de Vilafranca i les dues colles ballenques. Pel que fa a les colles escollides, tenint en compte que a nivell de resultats totes cinc complien amb els requisits, han prioritzat aquelles que han vingut més cops per Sant Fèlix perquè creuen que l'any de la capitalitat cultural la tradició havia d'estar per sobre dels resultats. Hem escollit les colles més tradicionals, a part de pels castells, perquè si alguna d'elles no hagués tingut el nivell, no, no hi seria el 30 d'agost a la plaça de la Vila. Però com que el tenen, hem de buscar més arguments per portar-les cap aquí. Creiem que aquest any és un any històric per la nostra vila. Creiem que la capitalitat de la cultura catalana ha de ser algo que hem de compartir amb gent que ens han dut fins aquí. I qui ens han en dut fins aquí, a la Diada de Sant Fèlix? qui ha tingut més aparicions històricament, aquestes quatre colles. Doncs el criteri dels administradors, a part de que el nivell casteller és molt alt, és que les quatre colles més tradicionals han de participar d'aquest moment. Tudela també ha detallat colla per colla perquè la van escollir. La vella perquè l'any 2014 va fer la millor temporada de la seva història. Els verds perquè van ser la colla amb més castells de gamma extra. Els minyons perquè van fer una temporada de menys a més, que va acabar amb la Torre de Nou en i Manilles, el 5 de Nou en el Pilar de Vuit en Folre i Manilles i dos tresos a 10, un d'ells descarregats. I per últim, les Joves de Valls, perquè va aconseguir la millor temporada de la seva història i per Sant Fèlix van fer el millor resultat que mai ha obtingut una colla de fora. L'altre punt que s'havia posat sobre la taula aquest any era que coincidint amb la capitalitat cultural es podria fer una excepció i portar cinc colles a la plaça. Tot i que els cinc es van plantejar aquesta possibilitat seriosament, van decidir descartar-la per motius d'espai i per falta de prou recursos econòmics. Un documental fet per un estudiant de batxillerat, Arnau Roset, manté que l'antic poble de Sant Pere conserva l'esperit de poble. El treball que analitza el naixement i la història del poble i altres aspectes s'ha presentat aquest dilluns i ja es pot veure a internet. L'antic poble de Sant Pere estrena un documental inèdit sobre la història del barri. Un treball de l'estudiant de batxillerat Arnau Rosset analitza el naixement i la història del poble, els factors geogràfics, socials i culturals que fan d'aquest indret de Terrassa un barri on encara es conserva el que s'anomena esperit de poble. A partir de 8 entrevistes i més de 5 hores de gravació, el reportatge recupera la memòria del barri amb material, imatges i fotografies inèdites. Però, sobretot, el treball és un recull de testimonis de persones que van viure la infantesa al barri, de gent que hi ja ha anat a viure recentment o d'aquells que se senten formar part de l'antic poble. La, la hipòtesi del treball era si encara es mantenia, mantenia l'esperit de poble, l'antic poble Sant Pere, quan va deixar de ser-ho el 1904 es van accionar amb Terrassa. I bé, eh, gràcies a diferents entrevistes que hem realitzat a diferents veïns del barri, també per l'anàlisi de, de les eleccions municipals de Terrassa i per altres aspectes eh, físics i eh, hem pogut comprovar que sí que es manté l'esperit de poble. La gent es conegui, es relacioni, entre ells més fàcil, més habitual que els altres barris més propers. També el fet que se sentin diferents i diferenciats i que es percebi que es viu en un lloc físic especial i diferent, que difícilment pot passar en altres barris i ciutats. Per primer cop el documental s'ha estrenat aquest dilluns en l'Assemblea de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere. A partir d'ara es podrà consultar al canal de YouTube. En l'actualitat, l'antic poble de Sant Pere és un barri del centre que pertany al districte 1 i que correspon a l'antic nucli històric de Sant Pere de Terrassa. Amb una superfície de 0,08 km quadrats i delimitat a banda i banda pels torrents Moner i Vallparadís, va néixer pels vols del segle XVII, quan els propietaris dels masos van construir casa al carrer Major. El 1904 va perdre l'autonomia i fou integrat a Terrassa. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació del llibre Els jueus catalans, la història que mai no s'ha explicat. La presentació ha anat a càrrec del seu autor, Manuel Forcano, poeta, traductor i doctor en filologia semítica per la Universitat de Barcelona. L'activitat forma part del cicle que l'Ateneu Terrassenc dedica aquesta setmana per tal de debatre el pluralisme religiós al nostre país. Es tracta de conèixer de la mà de personalitats del món acadèmic la situació dels moviments i corrents religioses presents a Catalunya. Amb les conferències programades s'intenta avançar en el coneixement del nostre pluralisme confessional. Aquest dijous s'abordarà a la conferència un cristianisme plural a càrrec de Joan Estruc i Givert, doctor en Filosofia i Lletres. L'exposició retrospectiva d'Antoni Coll Solà és la protagonista d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La mostra es pot visitar fins al dia 12 de març a la mateixa sala d'exposicions d'Amics de les Arts. Es tracta d'una mostra d'una exposició retrospectiva dels quadres del pintor nascut al 1925 i que recull obres amb colors que alimenten la tela, cromatisme que es va construint per crear paisatges sense prejudicis. La mostra deixa de manifest la fascinació d'Antoni Coll Solà pels espais oberts i la seva constant recerca de les geometries, passant de l'art més figuratiu a l'abstracte. Les seves obres analitzen temes com l'espai, la llum o la perspectiva. Pintures realitzades amb una personal tècnica del gest que barregen elements autoreferencials amb imatges de la realitat. Doncs bé, amb aquesta exposició a la Sala d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals arriba ja el moment de cloure l'edició d'avui. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda.